Tot i que Joan Fuster es va llicenciar en dret per la Universitat de València, de ben jove va prendre la decisió de professionalitzar-se com a escriptor. Aquesta decisió el va dur a generar una producció textual difícilment sistematitzable i acceptar encàrrecs editorials d'una diversitat gairebé aclaparadora. Dins d'aquests encàrrecs editorials hi ha una sèrie d'obres que podríem considerar de descripció del territori, dins del que Fuster mateix considera tema valencià. A banda de nombroses publicacions en premsa periòdica, podríem dir que es tracta de 4 llibres i d'un programa documental per a televisió. El primer d'aquests llibres, de 1962, és El País Valenciano, que podríem considerar que és la seva obra emblemàtica en aquesta temàtica. És, sens dubte, la seva obra més representativa i més voluminosa. I en aquest llibre el que fa és presentar-nos una sèrie d'itineraris per a mostrar-nos allò que ell considera més important del País Valencià. El 1965 publica Alicante i la Costa Blanca, que és el que podríem dir que més clarament és una guia turística per a forasters. En aquesta guia segueix una estructura marcada per l'editorial i ens va descrivint els diferents espais de la província d'Alacant. Posteriorment, el 1970, publica L'Albufera de València, que és el seu llibre més personal, diguem-ne. Se centra a descriure un paisatge que ell considera que molt pròxim, Fuster ja ho sabem, és de Sueca, i per tant veu aquell espai com part del seu territori més íntim. El 1983 publica Veure el País Valencià. Aquest llibre es publica tant en espanyol com en català, i el pes bàsic d'aquest llibre és el reportatge fotogràfic. Fuster el que fa és una petita introducció i després una sèrie de textos que acompanyen les diferents fotografies. Finalment, el 1982, Televisió Espanyola produeix el programa El País Valenciano de Joan Fuster, dins la sèrie Esta es mi tierra, que s'emet en 1983, i aquest programa de televisió té la característica que podem veure Fuster parlant de si mateix i de la seva obra, i a banda una sèrie de personatges, Raimon, Joan Olesa, Andreu Alfaro i Eliseu Climent, lloen la figura de Fuster i expliquen quina és la importància que té Fuster per al País Valencià. Podríem dir que la visió que té Fuster del País Valencià en totes les seves obres és molt coherent, està molt cohesionada, però sí que és cert que ell va adaptant la seva dicció als diferents encàrrecs editorials. Vist des del segle XXI, podríem dir que són obres que, tot i que han passat molts anys, poden mantenir un cert interès. D'una banda, un interès arqueològic per comparar com ha canviat el País Valencià entre els anys 60 i 80 i el segle XXI, i de l'altra, tornar a captar la qualitat literària de Joan Fuster. Ens trobem en la porta romànica de la Catedral de València i té la característica, a banda de la preciositat que és, té la característica que per aquesta porta és per on entra Fuster per a fer-nos veure i per a descriure'ns la Catedral de València, l'interior de la Catedral de València. Ho fa perquè si entrem trobarem la tomba d'Ausiàs March. De fet, és el que us recomano, que agafeu els llibres de Fuster i aneu visitant el País Valencià amb la seva companyia.